La vinyeta és un projecte personal que vam iniciar amb la Marta, amb la parella, ara fa 20 anys. Potser amb una visió una mica més àmplia que no queda estrictament en el món de l'enologia. I això ens ha permès, en aquests 20 anys, anar construint tot un petit ecosistema que el pal de paller està format pel vi i per la vinya, però que entorn d'aquest giren el bestiar, la natura i un maneig integral. Hem creat com un petit ecosistema. De l'elaboració del vi aquí al celler, del premsat del raïm, tenim el most per fer el vi, però també ens vam adonar que teníem les pells, les llavors, el que s'anomena la brisa, que era un subproducte amb el qual no fèiem res, ho llançàvem pel camp. I ens vam adonar que els ocells de la zona venien a menjar-ho i vam pensar que les gallines potser també ho farien i ho vam provar i els hi va agradar i mira, ara a part de fer vi també tenim gallines que no només ens proveeixen d'ous per la venda directa i també per una petita distribució local, sinó que alhora produeixen fems que són rics en nitrogen i que ens van especialment bé per fertilitzar les oliveres, que al seu torn ens produeixen d'oli que també podem vendre aquí a l'explotació. Hem passat d'un model de potser monocultiu de vinya, producció intensiva de vi, en un model en què els recursos cada cop són més limitats, cada cop serà més costós comprar adobs, comprar productes diversos que poden venir d'un altre costat del món i en canvi potser perdíem oportunitats llançant subproductes que poden ser un recurs dins d'aquest sistema.